desesperat encara ressona a les llars de tot Pollença. A les 7 i 5 del capvespre, Joan Mas s'ha encomanat a la Mare de Déu dels Àngels abans de la lluita carnissada amb les trapes del capità Dragó. Està en joc el futur del poble. Bon vespre, ho heu pogut veure en directe aquí mateix, a IB3 Televisió. Pollencins i pollencines rememoren avui la batalla que ara fa 464 anys varen protagonitzar els seus avantpassats. Tot d'una serem el poble. Serà després de conèixer els principals titulars de la jornada que aquest cap vespre ens obliguen a fixar l'atenció a Can Picfort. Un motorista de 50 anys ha resultat ferit greu després de xocar contra un turisme. El ferit presenta diverses fractures i també politraumatismes, però no estem per la seva vida. Tot d'una ampliarem aquesta informació en els següents també titulars. Balears és la comunitat on més s'encareix el preu del lloguer durant la costa. Ho diuen les agències immobiliàries. Entre maig i octubre, un apartament pot arribar a costar fins a 5 vegades més que durant la resta de l'any. Eivissa és l'illa on més pugen els preus. L'aeroport de Sant Joan es prepara per a un nou agost de rècord. Només per a l'aeròdrom mallorquí està previst que passin des de dijous fins dimarts prop d'un milió de passatgers. Eivissa i Menorca també registren aquests dies el major trànsit de viatgers de tot l'any. La promotora del concert de David Guetta, que s'havia de celebrar avui vespre a Palma, cancel·la l'actuació i deixa penjades 12.000 persones que havien comprat l'entrada. Sembla que el motiu de la cancel·lació és l'incompliment del contracte amb els proveïdors per part de l'organització del concert. L'empresa ha demanat disculpes a través d'internet i ha anunciat que en els pròxims dies explicarà el procés per tornar als dobles. I és mitjorn gran, avui no hi falten ni els cavalls ni el fotballer. El primer toc de Fabiol ha iniciat les festes. És mitjorn gran comemora avui el dia del seu patró, Sant Cristòfol de Ses Corregudes. Enguany a les festes s'hi han assistit dos convidats d'excepció, el prestigiós guitarrista David Russell i l'actor mitjorner Albert Trier. I també a Palma trobava avui ambient festiu. Milers de persones es preparen per viure una nit ben llarga. S'espera que unes 15.000 persones participin a la marxa d'Esguell, a Lluc, a Peu, que sortirà avui vespre de Palma i que acabarà aquesta matinada al santuari. Bon vespre. Emilio Ensua ha debutat avui a hora baixa amb el Middlesbrough de la segona divisió anglesa, amb derrota per 0-2 contra el Villarreal dels famets mallorquinistes Giovanni Pina i Gerard Moreno. Caranca ha donat l'alternativa a Ensua al minut 76. Després veurem les primeres imatges del mallorquí i també Anglaterra, però ja ahir el Mallorca va perdre per 1-0 contra el Millwall, també de la segona divisió anglesa. Aquest gol d'Ister va bastar perquè la victòria es quedés a casa en un partit amb molta tensió i que també va tenir moments d'empentes. La millor ocasió dels vermells va ser aquesta, de Brandon, quan ja es passava el minut 90. I en vela una de les opcions de la vela balear a la Copa del Rei Mafre, que comença dilluns a la Badia de Palmes, el Red Eléctrica de la classe X35. Avui s'ha presentat la tripulació.